totes fetes entre els anys 50 i els 80 del segle passat. La mostra estarà oberta al públic fins al 2 de març. Erotisme fet art en aquestes fotografies i sensualitat feta moda, la que es va veure a nit a París en l'última desfilada de Valentino. Laura Grande, bon dia. Bon dia, Empar. Espectacular. Adeu a la moda. Ahir el maestro Valentino es va acomiadar de les passarel·les i de l'alta costura i ho va fer amb una desfilada única que va servir per a presentar la seva última col·lecció. El dissenyador italià se'n va, però les seues creacions són inoblidables. Són les últimes creacions de Valentino i admirant-les no cal explicar què ha fet tan gran a el maestro. Únic en 45 anys de llarga carrera, 45 anys dedicats a les passarel·les i ara un adeu, el definitiu. Amb ell se'n va una manera d'entendre la moda. Una agulla de tall impecable, la perfecció en una paraula. L'estil d'un gran romàntic que ahir a París també li deia adeu a un color. Especialment dissenyat per a l'ocasió, un únic i últim vestit amb el seu roig emblemàtic. Un espectacle damunt la passarel·la i entre bambolines el que no van poder veure els plors de les seues costureres, les que l'han acompanyat al seu taller de Roma tots estos anys d'èxits. Ahir no va ser una excepció, alça de colp pel públic present. L'alta costura es queda òrfena. Arrivederci, Valentino. De segur que no l'oblidem. I a nit al Palau de les Arts de València es va estrenar la pel·lícula Martini il Valenciano. El president de la Generalitat, Francesc Camps, va acompanyar l'equip artístic de la cinta en esta primera projecció. Dirigida per Miquel Perelló i coproduïda per la Generalitat i Radio Televisió Valenciana, la pel·lícula rescata la figura del músic valencià Vicent Martín i Soler a través d'una història d'amor intimista en què les composicions del mestre tenen una presència destacada. Pedra foguera de xocolata que sura en aigua d'argent. Darrere d'este complicat nom està la nova creació del conegut cuiner Juan Mari Arzac. L'ha presentat avui a Madrid Fusión, però n'hi ha més. Tapes de disseny i plats per a xuplar-se els dits i no és només una manera de parlar. Són minijoies d'alta cuina, tapes pensades per a menjar amb les mans, des de carlotes fins a ous amb chorizo. Siempre tienes que pensar que es algo que tiene que cogerse con la mano, que tiene que ser cómodo, que no tiene que pringarse mucho. No és políticament correcte, però és una manera diferent de disfrutar del menjar. Este plat està pensat per a xuclar-se els dits. Això sí, es necessita tindre les mans ben netes. La barreja de sabors entre el gelat i les llavors és interessant i a més amb este plat s'acabaren els problemes dels menuts amb els coberts. Però avui a Madrid Fusión l'alta cuina s'ha vestit de gala per a rebre al mestre Juan Mari Arzac. La sorpresa ha arribat amb esta pedra. Pareix pedra foguera de veritat, però és una barreja de xocolata blanca i negra tractada amb sifó. Aconsegueix surar en esta aigua d'argent. Si le echamos sifón, nos va a hacer esto burbuja. Lo metes por medio de un procedimiento en vacío y te sale esto. Te sale como una piedra pómez. Joder, el primer día que lo sacamos empezamos a botar de alegría, ¿eh? Tècnica i matèria primera unides. Este polvo, si lo probaseis, es puro aceite. 3 de cada 4 persones que entren en un bar a Espanya demanen creïlles braves. Són la tapa reina, indispensables en l'aperitiu. A totes les seues virtuts, un diari nord-americà n'afegís ara un altre. Es pot convertir en un símbol d'unitat entre els espanyols. És el plat que unís els espanyols de nord a sud. Això és el que diu el diari econòmic de Wall Street Journal. Així ja el tenim preparat per a tastar-lo. Sembla un plat senzill, però no ho és. Este símbol nacional té els seus secrets. Una de patatas. És el crit de guerra. A la cuina comença l'activitat. Que sea poliédrica para que una de las partes esté apoyada sobre
sobre el plato. Primero una cocción a 225 grados, hacemos una segunda cocción cada vez que servimos una tapa. Es un trabajo un poquito artesano. Tall, cocció i presentació a l'estil de cada casa i mestre cuiner, però la matèria primera és la mateixa, la creïlla rica en hidrats de carboni ideals per a la dieta. El company perfecte, un vi negre potent per a allò de rebaixar el picant o una cervesa. No sabem si, com diu el diari nord-americà, les braves arribaran a la categoria de símbol d'unitat nacional, però, com a mínim, unixen a la barra del bar. Lo primero que pido son patatas bravas, sin ninguna duda. Un tapeo español con cervecitas o copitas de vino. Busquen, comparen i trien perquè en qualsevol racó del país podran dir allò de una de braves.